Avui aprendrem a moure'ns per Google Classroom. A l'apartat de tauler d'activitats trobem les novetats de Classroom, així com els nous treballs i els missatges dels mestres. Al treball de classe veiem les carpetes que els mestres han habilitat perquè trobeu fàcilment les tasques que han creat per a vosaltres. Quan cliquem al nom de la matèria veiem només les seves propostes. I si cliquem a dins de la tasca podrem veure el títol, les instruccions i el material necessari per fer-la. Quan cliquem a dins de l'arxiu de la tasca se'ns obrirà el nostre treball directament. Tots els treballs es guarden automàticament al núvol. Entrant a mostrar la tasca trobarem diverses opcions. Per exemple, podrem afegir un arxiu, com una foto o un vídeo. A comentaris privats podrem escriure dubtes d'aquell treball al mestre de la matèria. I finalment, clicant en entrega, podrem enviar la nostra tasca. També podeu accedir als vostres treballs des d'aquests dos botons situats a la part de dalt. Clicant al botó que sembla un gofre, veureu les eines de Google. I al costat, perquè tingui germans, després d'haver entrat per primera vegada amb els diferents comptes, podreu clicar aquí per canviar d'usuari amb més facilitat.